Hola, diamantets. Mira, ja vam acabar el quadre del Harry Potter i ara m'he liat, perquè es pot dir m'he liat, amb un quadre del Mag d'Oz. És més complicat, és de diamants quadradets, i aquest serà el meu primer quadre de diamants quadradets. De moment he posat uns quants per aquí, a veure què tal. Suposo que aquests han d'anar una miqueta més recte. La cosa és saber fer les pinces. Si no saps fer com van molt bé les pincetes, és una mica complicat, però bueno, és anar... Jo suposo que amb la pràctica ja anirem fent, no? Però bueno, espero que com amb l'altre quadre es vegi, veus? Com és diferent. També es pot fer amb el boli, Amb el boli també es pot fer. Però, no sé, m'ha fet gràcia fer-ho amb les pinces. Jo no soc d'aquestes que agafo de 3 en 3, perquè ja et dic, és la primera vegada que ho faig i no sé ni si l'estic fent bé o no. Si l'estic posant bé, perquè jo ho estic fent jo sola, ningú m'està dient com es fan, com es deixen de fer, i no ve cap puesto, cap prospecte que ho digui, no? I bueno, doncs mira, de moment, si es veu bé i així, això és el principal, no? Que quan acabi el quadre es vegi bonic. Ara estic posant la lletra E, abans he posat la D, que són el camí de les rajoles, quan van caminant, que van a buscar el mag, van pel camí de les rajoles. I bueno, quan estiguem una mica més adelantats o així, mirarem a veure com van quedant i a veure si es veu una mica la forma i així. Ara de moment, a veure com queda. Que trigarà una mica, serà una miqueta llarg. Vale? Vinga, adeu, mi diamantets. Adeu.